Bé, des dels nens del Vendrell ara mateix estem bé, amb moltes ganes de poder reprendre l'activitat castellera quan en sigui possible, tot i que creiem que és una activitat que fins que no s'hi pugui ser de manera segura i fer-la amb certa normalitat, eh, passarà bastant de temps i fins a aquest moment crec que és important mantenir la calma i no fer-la. Sobretot aquest temps estem treballant molt des de la colla amb la part social de la colla a través de xarxes socials. Creiem que és molt important no perdre el contacte amb el casteller i és per això que estem creant molts concursos, moltes activitats a través de les xarxes socials, entrevistes, i bé, ara estem immersos amb la setmana de Pau Casals. Havia de ser una diada molt important per nosaltres durant aquest primer tram de la temporada i estem intentant fer igualment un homenatge al mestre amb un seguit d'activitats que tenim a través de les xarxes socials.